Pren nota. Bon dia, com estàs? Hola. Què? Com han anat els primers dies de classe a la universitat? La veritat és que vaig una mica perduda. I això? Sobretot perquè m'acosta molt acostumar-me a la manera d'explicar que tenen els professors. És molt difícil prendre punts. Sí, hauràs de fer un esforç fins que t'hi acostumis. I què puc fer? Mira, primer has de tenir en compte que, per prendre punts... 1, 2, 3, 4... Per prendre punts, a classe, has de destriar el que és important d'allò que no és. Normalment, quan un professor repeteix una idea moltes vegades, convé que l'apuntis tot d'una. És necessari organització, perquè ajuda a estalviar temps, a mantenir l'atenció i que les coses s'entenguin millor. Apunta la matèria i la data en cada punt, numera les pàgines i separa'ls per matèria. Però... i què més puc fer? Pren nota. Si fas servir abreviatures, t'estalviaràs molt de temps a l'hora de redactar. Escriure en paràgrafs ben espaiats i marges amplis. Cada paràgraf inclou el desenvolupament d'una idea important i l'espai en blanc et permetrà afegir-hi notes posteriors, teves o del professor. Recorda que hauràs de complementar els apunts amb les lectures d'articles, llibres, informes i tot allò que el professorat et recomani. Els apunts són el punt de partida. No estan gens malament aquestes idees, no? A mi em van ajudar molt. I per tant, he de fer. Bona organització dels apunts. Prestar atenció a allò que diu el professor per saber què és important. Separar les idees en paràgrafs. En fer-ne el repàs, la lectura és més clara. Ara sí m'has donat un bon punt de partida. Tot és posar-s'hi. Ànims, tu pots.